I aquest diumenge la Prioral ha acollit el concert de Rams a càrrec del Cor Mestral de Reus, un muntatge en format diferent dirigit per Marc Guerris. Ha estat un concert de cor i orga que ha combinat peces interpretades per la soprano Laia Nomen i lectures de poemes a càrrec del col·lectiu El Safareig Poètic. Les veus s'han col·locat dalt del cor i el públic podia observar els cantaires des d'una pantalla instal·lada davant de l'altar. Els lectors de poesia ho feien des d'un faristol al lateral de l'altar. El programa ha inclòs obres per al cor i orga de Bach, Schubert i Mendelssohn, entre d'altres.